Molt bona vesprada a tots. Anem al començament del preordinari del mes de febrer i com és normal i sempre habitual anem a guardar aquest minut de silenci en memòria de totes aquelles persones que han patit algun tipus d'acte masclista. Moltes gràcies. Bé, seguim l'ordre del dia. Alguna cosa respecte a l'acte anterior? Senyor alcalde, per un... sí? Una qüestió de forma. Diga. Sí, per una qüestió de forma, en la relació de punts de l'ordre del dia, no podria estar en el primer punt, després del control de l'actuació dels òrgans de govern, la moció del grup de compromís. Hauria d'estar en el... en l'últim punt, ja que es tracta de la moció d'un grup polític, no pot anar davant. Es deu donar pas primer als punts de l'ordre del dia, ordinaris, i finalment a les mocions dels grups polítics. Altra cosa és que fos una moció institucional i, clar, demanem que es passi la moció al lloc que li correspon. Bé, li conteste. El que elabora i el que legis i el que fica els punts en ordre és l'alcalde, en aquest cas jo, el president de la taula, i jo considero que els punts són això si es queden així. No n'hi ha ninguna, en el ROM no fica això. És competència d'aquest alcalde el ficar els punts en l'ordre que ell crega convenient. Altra cosa és el que vostè pugui proposar, però la competència és meva en aquest cas i jo crec que aquest és l'ordre que té que haver. Alguna cosa més? La senyora secretària és així? Senyora secretària? És així, no? Bé, ara hem acabat la sala i després continuem amb l'altre. Què acta? Què acta? Senyor Simeone, estem ara encara contestant al senyor Andrés. El senyor Andrés ja ha demanat l'opinió a la senyora secretària. Per això creia que estava parlant de lo mateix. Contéstele, senyora secretària, el senyor Andrés. Las mociones van al final del orden del día cuando suelen ser puntos no incluidos, es cuando se presentan mociones fuera de los asuntos incluidos en el orden del día. Cuando son asuntos incluidos en el orden del día, el que fija el orden es el alcalde. Moltes gràcies, senyora secretària. Alguna cosa respecte a l'acte anterior? Sí, era que n'hi ha una errata... perquè en la pàgina 2 i 3 n'hi ha una declaració institucional que la varen llegir en novembre i crec que estarà... Ja ho tenim clar? Moltes gràcies. Alguna cosa més respecte a l'acte anterior? La donem per aprovada? Unanimitat? Moltes gràcies. Continuem amb el control de l'actuació dels òrgans de govern. Decrets d'alcaldia números de l'1 de gener, de l'1 del 2019, del 2 de gener, al 168-2019, del 31 de gener. I després passem també les juntes de govern local, de la número 3 a la número 6. Senyor Andrés. Sí, gràcies, senyor alcalde. En primer lloc, fer un llamament a el que seria... la xifra oficial, estem parlant de la sessió número 3/2019, en el 2.6, on parla del resultat de la revisió del padró municipal d'habitants, podríem parlar d'un fracàs dels governs que han anat des de l'any 2010 fins a dia d'avui,
que han anat passant per el govern municipal, perquè la xifra estaria en 18.400 veïns i ha disminuït considerablement en uns 1.200 habitants, no? Tot això vol dir que, o entenem, per lo menos des d'aquest grup, que 1.200 veïns de la nostra població no s'han sentit còmodes, baix el nostre punt de vista, per els impostos abusius que té este poble, les càrregues impositives sobre els veïns i les famílies, i han anat a buscar millor qualitat de vida a altres pobles. Han anat a buscar millors preus en les vivendes, millors preus en els lloguers i millors servicis proporcionats per l'Ajuntament. I només que ho tinguin en compte vostès i per als que vinguin després de vostès. Per altra part, pues, dir-li al regidor de Memòria Històrica que una vegada més vostès canvien un carrer, però vostès en el que pretenen, que és eliminar totes les magnífiques obres socials que se feu en el règim anterior a la democràcia en aquest país, vostès intentant eliminar-ho, el que fan és una exaltació de tot allò. Fan recordar a la gent tota l'obra social que se feu antes de la democràcia i tot el que reportà. Intenten eliminar-ho, però estem agraïts perquè gràcies a vostès, pues, allò com el monument del Vall de los Caídos és un dels monuments més visitats avui en dia de la nostra nació i estan fent vostès recordar, pues, els detalls, no?, que tingueren aquestes persones en vosaltres, que vostès no s'aproparan ni de lluny a poder fer tantes vivendes socials com feu en el seu dia el règim anterior, ni s'aproparan, i el que intenten, pues, com he dit en altres ocasions, és eliminar els noms i el que seria el reconeixement a les persones que ho feren, per així no quedar vostès en el ridícul més absolut que és el de la democràcia, no? Que en el cas de Silla, pues, se feren 124 edificis d'obra social i vostès no n'han fet només que 6 o 8 en 40 anys de democràcia. Senyor Andrés, no és temps de míting, per favor, ens queda molt, no és temps de míting. Vol cenyir-se al punt i preguntar per els decrets o per les juntes de govern, és que al final li vaig a llevar la paraula. I ja l'he fet. No sé, queden 3 mesos i ja estem de míting. No, de míting no. Per favor, cenyir-se vostè al punt. Però si és que això ho diguin en tota la legislatura. No, senyor Andrés, fora bromes, va, per favor, siga serio. Duc dient tota la legislatura, no sé per què diu ara que és un míting. Si ho duc dient tota la legislatura, ara perquè no tindria que dir-ho. I només si en el punt 2.4 de decret 62/2019, en el que parla de millores instal·lacions elèctriques municipals en sistemes d'eficiència energètica, entenem que són els edificis municipals, però ja que aprofitant que parlem de llum, ens agradaria saber si han tingut en compte aquella petició que fèrem en el plenari passat, en el final de la Rambla, que els veïns no paren de queixar-se, que tenim l'avinguda, el tram final el tenim a fosques, n'hi ha negocis que es queixen perquè realment no estan seguint recolzats per la il·luminària i si no fos per la il·luminària dels seus propis negocis, pues realment no se sabria ni que estan allí. I era preguntar això. Gràcies. Bueno, pues després del míting i els últims 10 segons de la pregunta, contestar-li, senyor Andrés, que ja fa una setmana aproximadament que s'han substituït les luminàries de l'últim tram que quedava pendent de la Rambla i forma part de l'actuació que estem portant bé en aquests moments, que jo crec que Silla és el primer municipi de la comarca de l'Horta Sud que podem dir que al voltant del 95% de les seues luminàries avui són luminàries LED. Hem millorat la il·luminació del nostre poble i hem incrementat l'estalvi. Era això el que m'estava preguntant, no? Senyor Andrés. Bueno, també comentar-li que quan veig a vostè les fitxes de lo que és el padró, hi ha altres coses que també se poden veure, no només els números absoluts. Si es donarà compte dels estrangers que n'hi ha, no sols els del poble que s'han anat fugint de lo que pagàvem així d'impostos, que és una fal·làcia total, com vostè sap, els estrangers que n'hi havien en l'any farà cosa de 10 anys, eren del 10% i han passat a l'11%. Ahí està la diferència. M'entén vostè?
però bueno, més fàcil i més bonic dir que seran tots dels impostos tan alts que paguem. Però bueno, era un dato. Senyor Fuster. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bona nit. Jo vull preguntar des de Creix respecte al 47 i al 87, que ens parla en el primer, en el 47, sobre el nomenament d'un auxiliar de biblioteca i en el 87 sobre un contracte en pràctiques per a la biblioteca. Llavors, quan se va obrir la nova biblioteca, s'agruparen les dues, s'agrupa el personal per a poder donar una amplitud d'horari, però l'amplitud no va ser duplicar, va ser ampliar unes hores més. I ara ves que se fica becari i, a més, per el tema dels exàmens, del 12 al 20 de gener se contrata una persona. Del 12 al 20 se contrata i del 21 al 31 de maig s'agarra el becari. Per què no s'aprofita uno i, a més, per què fa falta més gent si suposadament tenim una biblioteca en el personal de dos, en unes poques hores més, no el doble d'hores? Ja no té més preguntes? Senyor regidor de Cultura. Sí, moltes gràcies, Juan. Continuem treballant de la mateixa gent. Sí que de veres que en aquests moments uns dels que tenim allà en la biblioteca és un dels empujos, però jo crec que vostè fa referència al nomenament de l'interí referida a, també a una reestructuració que s'ha produït, de que una persona que estava assignada a la biblioteca ara no està en la biblioteca, està en l'arxiu i s'hi reassigna. Però en aquests moments a mi m'agradaria tindre més personal, perquè és de veres que en la proposta se va unificar les dues biblioteques, però l'horari en el que estem prestant el servei quasi que és més que duplicar l'oferta de l'horari que estem fent. Per tant, tenim el mateix personal que tenien abans i sí que és de veres que per a poder fer l'obertura dels caps de setmana i ampliar l'horari de 8 a 10, jo crec que vostè s'està referint a aquest decret suposava la modificació de l'horari d'alguns treballadors, per la qual cosa, si abans tenien que tancar a les 8, tenien que estar treballant fins a les 10, i suposava una modificació d'aquest horari tant de dilluns a divendres com també dissabte i diumenge, perquè el diumenge també vàrem fer l'aposta d'obrir la biblioteca per el matí i el dissabte també per la vesprada. Moltes gràcies. I la contratació que estava dient vostè, que vull apuntar també, és la jubilació d'una persona de l'arxiu municipal i una de les persones que estava en la biblioteca, demanar el trasllat allí, li se va concedir i per això és la contractació d'aquesta persona que vostè apunta. Al marge de que efectivament s'està donant el doble de servei que es donava antes als estudiants del nostre poble. Senyor Navarro. Sí, bona nit. En relació a la Junta de Govern del 25 de gener, nosaltres havíem presentat un recurs a l'aprovació de la Junta de Govern per les bases en quant al sorteig del gallet. És curiós que en l'informe que se contesta s'utilitza per al mateix, el mateix que nosaltres hem presentat quatre vegades en aquest plenari de recursos i mai s'ha fet cas. I és que hi ha una llei superior estatal que està per damunt dels reglaments de la casa. Per a dir-nos que el reglament s'incomplís o que no hi ha que fer-li cas al reglament, se contesta que hi ha una llei estatal a la qual se pot acollir per a que una persona de 14 anys formi part de la plataforma. El que aquesta llei no diu és que per a participar en un sorteig de 50 euros hi ha que haver, té que haver un intercanvi de serveis entre una persona de 14 anys i una altra persona major d'edat, possiblement de 50, 60, o entre persones menors. Això no està. El que sí que ens agradaria és si és que aquest mateix informe siga el que s'aplique sempre a la casa, no que s'aplique quan a vostès les interessa i quan a la resta presentem el mateix, el que se'ns diga és vaja vostè i presente un recurs contenciós. Fa quatre mesos presentarem o demanarem un informe sobre una antena de 4 i 5 mesos, vaja, de telefonia mòbil que està entre el carrer Sant Josep i el carrer dels Horts. Estem a l'espera de veure de demandes veïnals que demanaven una sèrie d'aclaracions sobre una antena en aquest terrat
i continuem a l'espera. Aprofitem que l'informe pues, per a demanar-se. En quant a decrets, nosaltres que volíem preguntar sobre... Estaran al revés. Hi ha tot un seguit de modificació de crèdits i volien saber si això té alguna repercussió sobre el pressupost de, que s'han entregat, que entregaren ahir per a 2019. És a dir, que al voltant de 600.000 euros en modificació de crèdits en personal, si això a l'hora de nosaltres mirar els pressupostos, si podia explicar-nos com fiquem aquestes quantitats d'ahir per a poder després fer les observacions que tinguem i després pot vostè explicar-lo. Havia una partida, encara que fora simbòlica, d'una factura que rectificaven vostès per 200 euros. És una factura de... És el decret 14/2019 de 4 de gener. Se veu que va haver un error el 11 de desembre en la factura i en lloc de ser 468, pues tenia que ser 486. La pregunta no és l'error de la factura. La pregunta és que la diferència o aquesta factura tindria que pagar-se en una aplicació pressupostària que vostès dos dies abans l'havien deixat a zero. La pregunta és com és possible que se puga pagar el dia 4 una factura que el dia 2 la mateixa factura, la mateixa partida s'ha deixat a zero. És la partida 2412-22-99. El dia 2, dins d'aquestes modificacions de crèdit que li plantejàvem abans, se llevarem per altres coses. És a la partida del pressupost de 2018 prorrogat a 2019 i si estava a zero no entenem com se pot pagar una factura si abans ja s'havia llevat la partida. Si se necessités alguna data. És el decret 14 i per a compensar-lo con el decret 3. En el decret 3 se lleva la partida i en el decret 4 se va pagar con arreglo a esa partida. ¿Ya? Sí. Bueno, mientras la interventora está buscando, le doy paso a Salva Mestre sobre el tema del gallet. Gracias, señor alcalde. Bé, el senyor Navarro... La resposta seria jurídica, no política. La política... Se referís al gallet? Sí. La resposta també la vol jurídica? Clar, no, jo... Perquè és l'informe jurídic al que jo m'estic referint. L'informe jurídic que fa la viceinterventora. Quan nosaltres presentem un recurs, sí, no el presentem políticament, sí, en terminologia política, sinó que el presentem d'acord a una sèrie de dades que estan ahí. La resposta jurídica. Però jo el que puc dir-li a vostè sense llegir-lo és que nosaltres actuem en base a un informe també d'un tècnic. Per tant, sí, sí, vostè pregunta sobre llueve sobre mojado. Què vol, no, vol que li responga sobre... El que l'estem dient és que si aquest és el criteri, sí, hi ha una llei superior i en funció d'això hi ha un error, no és que se diu que hi ha un error en la base de discussió, i si té tanta benevolència, però bueno... Anem al gra, a l'important, que és que hi ha una llei superior que impedís tal... Ja, però no, això és la lluita que vostè té durant, no, durant tota la història. Que s'acabarà pront. Però, ja, que s'acabarà, on tinga que acabar-se, però és que vostè vol que jo li conteste algo sobre un informe jurídic que ha fet un tècnic. Jo li conteste el mateix que diu el tècnic. Però el plantejament no va per ahí, senyor alcalde. El plantejament va perquè el regidor de l'oposició, el regidor del govern, quan plantegem coses, o recursos, o al·legacions, o el que... ho plantegem des dels informes i des de la documentació que teníem. I el que jo estic dient-li és que no se pot contestar-nos a nosaltres que presentem informes no polítics per a recurrir en contestacions polítiques. No, sí, no és polític, li estic contestant, jo li contesto en informe, jo no li contesto políticament. Jo no faig els informes, els fan els tècnics. Hi ha informes que són polítics. Ja està, és el que li estic dient. Ahir és el que n'hi ha,
Sí, sí, nosaltres... ja sé que ja està, ni més ni menys. No, no, senyor mestre, és que realment... No, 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 per favor, senyor alcalde, per una qüestió de forma... Però és que si al final anem al mateix, senyor alcalde, és que monopolitzen... Estem en una, per una qüestió de forma, estem en una ronda, jo el que veig és que el senyor Navarro el que intenta evitar precisament és una resposta política perquè ell ha fet un discurs polític. Si no volguera fer més que un discurs tècnic, li haguera tingut prou en el recurs que ella ha posat per escrit i que se li ha contestat tècnicament. Si ho trobo així en la sessió de control és precisament perquè vol fer un discurs polític i efectivament hi ha un parell de coses que tenen que ser aclarades perquè la falsetxa, diguem, la distorsió d'almenys dos dels elements del seu discurs evidentment que donen peu a un discurs polític i que ha de ser aclarat políticament, però més que res perseguir la regla de lo que és esta sessió de control al Vinga, pues, abrevie, per favor, conteste-li. Bueno, jo abreviaré... Conteste-li a les dues coses que creu vostè que tenen que ser contestades. Jo abreviaré en la mesura en què considere que tinc que contestar fent ús del meu dret a contestar-li. De la mateixa forma que el senyor Navarro, vostè no l'educar abrevie, jo tampoc trobo perquè tinc que veure'm especialment compel·lit a abreviar. M'explicaré amb la claretat que necessite. Però comence ja, senyor mestre, per favor. Per suposat, senyor alcalde, vale, ara puc començar fa 3 o 4 minuts si el senyor Navarro no haguera intentat de forma infructuosa que jo no intervinga contestant-li, com ja li vas contestar fa un mes. Igual lo que vostè parla. Bueno, senyor Navarro, jo a vostè no la interrompo quan vostè parla. És correcte? Perquè anem a mantenir les formes. Vostè no volia que jo parlara, com a mínim, ara tinga la decència de deixar-me parlar. Vostè ha dit una cosa que no és correcta, i és que vostè ha dit que en les bases del sorteig una persona usuària que tinguera 14 anys o més, per tal d'entrar en el sorteig havia de fer un intercanvi en una persona que fora major d'edat. Això és incorrecte. Això és incorrecte. Això és incorrecte. A veure, senyor alcalde, jo acabaré abans si el senyor Navarro no m'interromp. És que això apareix el dia de la marmota. És que duguem, és el dia de la marmota. Duguem dos anys és el dia de la marmota, però si el senyor Navarro... RQR, vostè li contesta. El senyor Navarro l'entrepreno? Lo mismo. I vostè li contesta. Parlen, mire, quan s'avorrisquen... Ho diu en iau i continuarem. Jo el que necessito és que vostè modere com a president de la sala perquè no se m'interrompa quan jo estic parlant, en l'ús del motor de paraula. Per tant, si una persona major de 14 anys, un usuari de 14 anys o més, entra en un sorteig, no és perquè hagi fet un intercanvi en una persona major d'edat, sinó que ho haguera pogut fer una persona major d'edat o una altra persona de més de 14 anys. Això per una banda. Per altra banda, el que vostè sempre oculta sistemàticament és que en les bases del sorteig hi ha una clàusula que garantís el control parental. I és que si s'haguera donat el cas que no s'ha donat de que una persona de 14 anys o major li haguera tocat el premi, per tal de replegar-lo hauria d'haver-se personat en els seus pares. I per tant el reglament està garantint el control parental. En aquest ajuntament, que jo sàpia, sempre se respecta la llei. I l'analogia que ha fet vostè en el tema de l'antena, trobo que així en el govern hi ha persones que li podran contestar millor que jo, però precisament ahí se dona exactament la mateixa situació, que hi havia una norma superior a la municipal que ens constrenyia per a aplicar el que nosaltres al millor consideràvem més o menys correcte. I res més. I per suposat, és una qüestió molt tècnica que ha sigut contestada tècnicament i que però trobo que tornar-ho a traure així com el dia de la marmota és propi d'un oportunisme polític massa improductiu. Jo puc treure el document que crega convenient perquè jo he presentat el recurs. I l'informe és polític, és el que se me contesta, no jurídic. Acabat, vol contestar-li vostè? Continuem en el pleno. Senyora interventora, pot contestar-li al senyor Navarro les preguntes que ha fet al respecte del tema econòmic? A ver, en relación a la primera cuestión, ¿cómo afecta eso al presupuesto? Ya verán mañana cuando se les pase con la convocatoria de la comisión la propuesta de acuerdo del presupuesto, donde hay un apartado específicamente que hace referencia tanto a la transferencia número 1 como la 2. Esas dos se entienden incluidas en los créditos iniciales del 2019 y, por tanto, en el momento que se apruebe, se anulan. Hemos de entender entonces que con el presupuesto que tengamos en la mano, estas modificaciones que aparecen aquí, ¿cómo las incluimos? El destino del gasto, que es dotar de crédito en la mayoría... Y el origen, el destino y el origen. ¿Cómo lo Ahí lo que ver es el destino. El destino está contemplado en los créditos iniciales del presupuesto, porque son personal contemplado en el anexo de personal del presupuesto de 2019... Y, por tanto, al 2 de enero hacían falta, porque estamos en presupuesto prorrogado y el prorrogado es objeto de las modificaciones necesarias para que el gasto se ejecute adecuadamente. Son precisas esas modificaciones, pero cuando se aprueba el presupuesto, en sus créditos iniciales están contemplados ya ese personal
que aparece ahí como de destino, están contemplados en el anexo de personal y por tanto en créditos iniciales. Lo que ha de procederse es, de acuerdo con la hay una resolución de la ICAE que habla todo el tema de cómo se actúan en estas cuestiones de prórroga, se han de anular. Hay un acuerdo expreso que es anular los créditos, las modificaciones, los asientos correspondientes a las modificaciones, en este caso 1 y 2, porque los créditos ya están contemplados en los créditos iniciales. Por aclararnos, imaginemos que arriba pone urbanismo partida 10, por ponernos un ejemplo, es decir, por no leerle toda la numeración, quiero decir, primer número que aparece, 12.00019.15.10, urbanismo, retribuciones tal, se va a la baja 6.900 euros. Yo he de entender que en el presupuesto que se me ha pasado en ese concepto, ¿he de rebajar esa cantidad y subirla en el que está a la derecha? No. ¿Qué es lo que debo de entender? En el presupuesto no tienen que hacer ninguna interpretación. O sea, lo que hay en créditos... No, es que eso es una modificación del presupuesto prorrogado. El presupuesto que se va a someter a aprobación contiene en sus créditos iniciales todas las necesidades que se han intentado cubrir con esa modificación. Entonces, están contemplados los créditos iniciales y lo que hay que hacer es anular los asientos en la contabilidad correspondientes a esa modificación. ¿Aceptamos, Pulpo? Yo también esto cuesta, esto no es fácil. No, vamos a ver. Sí, son principalmente las subvenciones que vienen de los planes de empleo, de Generalitat y demás. Normalmente suelen venir, hay una de 600.000 euros que concretamente es esa. Bueno, hay varias. ¿Eh? Hay varias. Las modificaciones de crédito que han habido siempre es para adaptar el tema de personal, el capítulo 1, porque el capítulo 1, el capítulo 6 es lo que no pasa igual cuando se prorroga el presupuesto, porque es donde hay más cambios, ¿vale? Entonces, hasta que tú apruebes el presupuesto o no lo apruebes, tienes que hacer modificaciones que no te impidan seguir funcionando, porque tú recibes, por ejemplo, subvenciones para empleo y las tienes que aplicar, porque son de este año, no son del año pasado. Pero todo eso queda borrado o asumido con un presupuesto nuevo. El momento que el presupuesto nuevo entra, eso se hace tabla rasa y las incorporaciones y los pagos que tú haces van capítulo 1 de ingresos, capítulo 1 de gastos. Y ya está. ¿Quieres decir que este decreto se anulará? Sí. No, no es una anulación de decreto, es que en el apruebo de plenario había un acuerdo de queda subsumido. Que se proceda a anular las modificaciones de crédito realizadas. Entonces son unos asientos en signo contrario en la contabilidad. Señor Valentín, respecto a la antena. Sí, señor Antonio. La verdad que desconocía que había presentado por escrito la solicitud con respecto al tema de información con una antena. Lo que le puedo decir es lo que nosotros estamos haciendo, ¿sabes? Y en la medida que le podemos facilitar información, sí que estamos entrando porque hemos empezado a detectar que hay alguna serie de antenas que están o pensamos que pueden estar operando sin que tenga la correspondiente licencia. Y estamos contrastando los datos que el Ministerio tiene publicados con los datos que tenemos nosotros con licencias o con declaraciones responsables que se han presentado. Ahí lo primero que estamos haciendo es ese trabajo de campo para tener lo que es un mapa de cuántas antenas hay formalmente funcionando que cumplen con los trámites que deberían de haber realizado y aquellas que no. Evidentemente, ellos en todo momento se basan en la legislación estatal y nosotros como mucho lo que podemos o estamos intentando hacer es que vean que hay una fiscalización por parte, en este caso, del ayuntamiento y exigirle pues que cumplan hasta el último requisito que la ley nos ampara para poder de alguna manera fiscalizar ese funcionamiento. Muchas gracias. Señor Simeón, ¿no? Continuem en el pleno. Vale. Ara sí que anem al punt número 3, assumptes a tractar i debatre. El grup Compromís presenta una moció de vaga feminista pel Dia de la Dona el 8 de març de 2019. Senyora regidora, vol explicar vostè la moció? Sí, moltes gràcies. Bona nit. La moció que tractem avui és per donar suport a la mobilització internacional de l'Estat i també proposada pel Moviment Feminista de València, per a donar suport a la vaga convocada
per al 8 de març, Dia Internacional de la Dona. Presentem la moció per reconèixer des d'aquest plenari que encara hi ha greus i intolerables injustícies i que volem posar els mitjans per seguir avançant com a poble per a construir entre totes i tots un món més igualitari i més decent. La vaga de les dones, convocada, com he dit, a nivell mundial, vol evidenciar que si les dones parem és per a tot. Per això els col·lectius polítics, feministes i sindicals han fet crida per fer vaga 24 hores o parades puntuals de 2 hores en 4 àmbits, en el productiu laboral, en el de les cures de les persones, en les tasques domèstiques, en el consum i en l'educatiu. Les raons són objectives. Encara existeix discriminació cap a la dona en la nostra societat, tant des del punt de vista laboral, existeix una bretxa salarial, les dones cobren un 25% menys que els homes per fer les mateixes tasques, i també en l'àmbit de les violències masclistes i les agressions cap a les dones. Es tracta, per tant, de donar suport a les accions programades per al moviment feminista, tant com concentracions, vagues i manifestacions, i reafirmar el nostre compromís en construir un món amb relacions igualitàries entre dones i homes. Moltes gràcies. Alguna pregunta? Intervencions? Senyor Andrés? Sí, és que la convocatòria a la vaga és que està rozant quasi el surrealisme ja contradictori, no? Perquè més que la reivindicació de la dona en la societat, que està molt bé, ja està convertint-se en un despreci a l'home sistemàtic, no? Ja que sempre no reivindicant a la dona, que és de lo que es tractaria esta vaga, sinó esta huelga, sinó és directament un despreci ja a l'home, el que vostès convoquen sí, i només n'hi ha que veure, les últimes manifestacions convocades d'aquest tipus, ja els cartellets, els maniquís que porten, no? Moltes persones i tal, sí, sí. És motiu de risa a vegades, no? Però saben el que passa? Que, com diguem en castellà, lo poco gusta y lo mucho cansa ja al final, no? Així, la convocatòria a la vaga parla d'una discriminació en les labors, que les dones tenen les faenes pitjors pagades, les menys reconegudes. Pues jo ficaria un exemple així ben clar, així vostè té una interventora i una secretària, que possiblement siguin dels millors puestos ocupats del nostre ajuntament. Això és contradictori, pues, no? És prou contradictori. Però és que si vostès es fiquen, i ho he dit en moltes ocasions, crec que estic dient-ho en 12 anys que porto com a regidor, crec que vinc manifestant-ho de forma pública, no se sorprenen quan ho dic, perquè és una realitat, no? El percentatge que ocupen les dones en l'administració pública, ja siga sanitat, educació, ja siga en la mateixa administració, pues, i vostè ha donat els datos així en alguna ocasió. Són superiors els datos, les dones, n'hi ha més dones treballant en l'administració pública que homes. On estan tots en la discriminació així? Jo trobo que no n'hi ha discriminació, n'hi ha igualtat, hi ha un sobrepàs de la igualtat, no? Perquè n'hi ha més dones que homes. I no passa res. I els homes no eixim al carrer a reivindicar i a dir que n'hi ha més dones en l'administració, que ocupen llocs molt importants en l'administració, s'alegrem, estem contents. No eixim a dir que estem maltratats perquè treballen més dones en l'administració, perquè en moltes ocasions estan millor remunerades que molts homes que treballen en l'administració. No passa res, no passa res. Però vostès ja convoquen aquest tipus de manifestacions en un pensament d'enfrontar, no? D'enfrontar el masclisme. Què li pareix si nosaltres utilitzem la paraula les femelles, anàrem dient, no són dones, ja són femelles, no? El mascle. Ja utilitzen vostès unes denominacions cara a l'home que ja va la discriminació en contra, no? Han agarrat ahir el rol de ixe tipus de denominacions a l'home que clar, que ja al final, pues, al principi, pues, bueno, pues, anem a analitzar els datos, anem a veure si tot això que diuen, però és que ja és una cosa surrealista. La dona ja té uns drets adquirits en la nostra societat, està ocupant un paper molt important, del qual estem contents que ocupen aquest paper important les dones
en la organització de la nostra societat, del nostre sistema. Però, clar, arriba un punt en el qual pensem que anem en el camí correcte i ja s'obren certes denominacions de despreci cap a l'home i s'obren ja certes denominacions discriminatòries cap a l'home. I jo ho explicaré, perquè al final el que vostès diuen de discriminació en l'àmbit de la violència familiar, això no seria una discriminació, seria una desavantatge física, no? Però ahí és algo natural. Què volen que fem? Si l'home, a l'hora de tindre una rinya en la dona, té més força física, què? Pues lo que tenen que fer vostès és fomentar, sí, clar, lo que tenen vostès que fer a lo millor és fomentar que les dones aprenguen, les dones que tenen problemes de violència familiar, que aprenguen arts marcials, no aixir a parlar en despreci. Perquè al final la condena a l'home és sistemàtica i el que vostès no entenen és que n'hi ha homes bons i n'hi ha homes roïns, igual que n'hi ha dones bones i n'hi ha dones roïns. I al final vostès fan creure, fan veure així que l'home és roïn per sistema i la dona és bona per sistema. I això no és, jo tinc un pare i una mare i per mi els dos són sagrats. No vaig a tratar en despreci a mon pare perquè vostès estan manifestant-ho de forma sistemàtica aixina. No, per a mi els dos són iguals, es vull que els dos, claro, i es tracta els dos per iguals, però vostès ja no estan fent-ho d'aquesta manera. Per tant, ja la convocatòria al Dia de la Dona, pues, lo que seria el titular al Dia de la Dona, pues, estaríem a favor, però la convocatòria... Senyor regidor, acaba ja el seu temps, sí, per favor, prenga en el segon torn. Sí, sí, la convocatòria no la secundarem. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Valentín. Sí, nosaltres recolzar la proposta que se presenta avui així. El dia 8 de març és un dia referent en la lluita pels drets de les persones i en aquest cas d'un percentatge de la nostra població que continua treballant per un salari inferior, que continua trobant-se en una situació d'inferioritat en moltes qüestions del seu dia a dia i jo crec que qualsevol que tinga un mínim de sentir la realitat que tenim en el carrer, avui recolzaria aquesta proposta. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Fuster. Sí, gràcies. Des del grup de Ciudadanos, apoyem totalment totes les manifestacions feministes, igual que estem en el Pacte Nacional en contra de la violència, i apoyarem tot el que sigui reivindicar i poder lluitar contra la discriminació que hi ha a la dona, sobre la violència masclista, i intentar que realment el que diu la llei al final sigui la realitat. El que passa és que sí que pensem que la vaga no és el més correcte, el més clar, temes polítics en aquestes reivindicacions. El que hi ha que fer els polítics és canviar lleis com estan fent, com s'han fet ja, com apoyar Ciudadanos, com presentar Ciudadanos, per apoyar a la dona i poder lluitar i per fer que canvie la societat. Que el que estaven dient no, que uno se tinga que defendre, ensenyar-se a defendre, no, sinó que no n'hi hagi agressions. Això és el que hi ha que fer, intentar que no arribi a haver agressions perquè les persones pensen que no té per què agredir a ningú, perquè tots som iguals i no tenim que tindre superioritat sobre ningú. Però el que és una vaga, i més clar, no estem d'acord. Per tant, en aquest punt, aunque apoyem tot el tema feminista en la vaga, s'abstindrem. Gràcies. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor mestre. Gràcies, senyor alcalde. Veure, en primer lloc, evidentment, recolzar esta vaga feminista. Va ser la segona edició. Trobo que una vinyeta que he vist fa poc és molt il·lustrativa. Un home li deia a una dona, fins quan fareu la vaga feminista? I li contestava la dona, pues, fins que s'acabi el patriarcat. No? És a dir, que un dels moviments socials més potents que hi ha avui dia en la conquesta de drets, que són el feminisme i l'altre, que ha demostrat una fortalesa enorme, que és la dels pensionistes, estiga reeditant una vaga com esta, trobo que és una bona notícia per a tots. Per a tots, senyor Andrés, per a tots, també per als homes. Una apreciació. Esta proposta anava a presentar-se com una declaració institucional, és a dir, compartida per tota la corporació, i això no ha pogut ser aixina perquè ha sigut vetat per el vot en contra en Comissió Informativa d'Espanya 2000 i per l'abstenció de Ciutadans. Al no haver unanimitat, no s'ha pogut presentar com una proposta institucional. Això té un paral·lelisme molt graciós en el que ha passat recentment en el Senat,
on el representant de Vox, que ja està en el Senat per designació territorial d'Andalusia, ha vetat també de la mateixa forma una declaració institucional per la inclusió del col·lectiu LGTBI en els esports. Trobo que tenim a Espanya 2000 intentant no quedar-se fora d'esta pugna per veure qui és més radical i més extremista en la ultradreta, i ho demostra el míting franquista que vostè s'ha marcat al principi d'este plenari. És més que una afrenta, és pràcticament un insult intel·lectual el intentar sostindre que el feminisme desprecia l'home. I revela una profunda ignorància, perquè sols cal anar a textos fundacionals del feminisme modern, i vostè s'adonaria immediatament, perquè s'ha llegit, me consta que s'ha llegit, s'adonaria immediatament que això no és aixina. En 1792, Mary Wollstonecraft va escriure un llibre que es diu Vindicació dels drets de la dona, i ahí sosté tot el rato una visió molt lúcida, molt analítica i molt lúcida, amb un intel·lecte molt potent, que seria l'enveja de molts homes, de quin paper han de tindre la dona i on situa allà l'home, i no n'hi ha cap despreci per ningú lloc. Inclús abans d'això, un any abans, Olympe de Gouges, la francesa també, va fer una versió, diguem així, de la declaració de l'home i del ciutadà, per diguem, fer la reedició feminista d'aquesta declaració pròpia de la Revolució Francesa. I si vostè llegeix aquesta declaració, que és més curta que el llibre de Mary Wollstonecraft, i per tant li serà més senzill d'entendre, veurà immediatament que no hi ha cap tipus de despreci cap als homes. Que després vostès vulguin fer unes distorsions sobre les millors anècdotes amb una interpretació distorsionada, doncs, solen revelar el nivell polític i moral que moltes vegades demostren vostès en aquesta temàtica i en moltes altres. El que patim en aquesta societat és una estructuralitat d'un rol de gènere que sotmet a la dona i l'explota en moltíssims aspectes. I que vostè vinga a dir així que perquè en l'administració pública hi ha dones que ocupen llocs de responsabilitat administrativa molt elevada i de remuneració acorde al càrrec, a mi el que me revela és que vostè està intentant també falsejar la realitat, perquè evidentment en l'administració pública, gràcies a Déu, és on millor aquestes coses s'estan respectant, gràcies a Déu, que menys. El problema és quan és vostè al mercat o quan és a la societat, que on no n'hi ha, diguem, un control de lo públic propi de l'administració. Que així no hi tot, n'hi hauria que veure quants rols de gènere n'hi ha ahir dins de l'administració i tal. Una cosa més de filar al PRI, però ara no estem per això, no? Aleshores, que vostè ignore que n'hi ha tota una cultura de la submissió de la dona en un rol de gènere que l'esclou de molts rols propis en la societat, ja no dic en l'administració pública, que normalment si li han concedit únicament als homes és ignorar la realitat. Si vostè ignora que les dones quan tornen a casa tenen por, cosa que a vostè no li passa, quan tornen a casa per la nit tenen por, i a vostè això no li passa, vostè no viu en aquest món, que perquè un carrer no estigui ben il·luminat vostè no té por, les dones tenen por, i vostè no viu en aquest món. Això s'està solucionant en d'altres coses. I aquesta inseguretat, i els homes no som assetjats pel fet de ser homes, les dones sí. Hi ha elements ahir que vostè està ignorant i volent distorsionar. I a Ciudadanos jo li diria que, bueno, veig que dona vostè passeig, però l'any passat vostè va dir que no compartia en absolut el plantejament d'esta vaga perquè segons vostè, les representants feministes se declaraven anticapitalistes. I també és una qüestió de definir el PRIM, ara sobre aquesta qüestió. Però veig que vostè avança, ja no tracta de condenar tot el moviment feminista tachant-lo d'anticapitalista. És un passet. Senyor mestre, moltes gràcies per la seva intervenció. Senyor Navarro. Sí, és veritat, si ja donarem suport, lògicament, a la vaga feminista de 2019, del 8 de març, perquè suposem que és un moviment que no ha d'aturar-se, que ha de continuar en aquesta lluita per la igualtat. I lògicament perquè estem en contra, igual que totes elles, de la discriminació laboral i salarial que pateixen. I perquè el llenguatge no torna cap arrere, no se parla de violència familiar, és violència masclista, és violència que pateixen les dones per ser dones, no per estar casades ni tindre fill, senzillament per ser dones, violència masclista. Moltes gràcies, senyor Navarro. Sí, senyora Josefina Zaragoza. No,
Moltes gràcies, senyor alcalde. Com ja vam fer l'any passat, les socialistes secundarem la vaga feminista del 8 de març perquè demanem igualtat salarial per a dones i homes en contra de la violència masclista, que és així com s'anomena, i també la sobrecàrrega de les tasques de cura que pateixen les dones. Fem una crida a les homes perquè faciliten a les dones la possibilitat de fer vaga i els cridarem per a que participen a les manifestacions convocades per al dia 8 de març. L'any passat es va veure, en contra de lo que diu el senyor Andrés, moltíssims homes en la vaga que es va fer. Moltes gràcies, senyora regidora. Senyor Serafín. Gràcies, senyor alcalde. Donar-li sentit a la proposta, secundarem la proposta del grup municipal Compromís. És una proposta prou similar a la de la Federació de Municipis i Províncies que han consensuat tots els partits polítics que hi ha allí, salvo sessió de Ciutadans que s'ha abstès, si no recordem mal, Esquerra Unida, Compromís, Partit Socialista i Partit Popular. I bé, pues animem a totes les dones a que se reivindiquen, la que ho diga que ho puga, que faci vaga i n'hi ha que reivindicar-se per a que aquests drets que demanem des de la societat pues, siguin uns drets efectius i reals i no se quede en simplement una vaga i ja està. N'hi ha que fer força i quan més alt i més clar se parli a la gent, pues millor. En aquest cas, lamentem que, com bé ha dit el company Salva Mestre, pues no siga una moció institucional que s'ha callejat al principi i has que recolzar tots els partits, però la política, per desgràcia, moltes vegades té aquestes coses. Moltes gràcies, senyor Simeón. Senyora Sánchez. Exactament com dia el company Serafí Simeón, esta lluita per la igualtat és de totes i de tots, no és només de les dones. I hem de deixar clar que la ultradreta pues, no creu en la igualtat de les persones, de les dones i dels homes. Nosaltres en ningú moment estem atacant els homes, estem defensant els drets de les dones que amb el pas del temps i per una lluita al llarg de moltes dècades hem anat aconseguint, però encara tenim que seguir avançant cap a la igualtat, fent xicotetes passes. I la veritat és que, com explicàvem, l'administració pública és un referent d'accés de la dona en igualtat de condicions que els homes, però està el mercat laboral i el sector privat que encara té que agafar aquest exemple de l'administració pública per incorporar la dona en les mateixes condicions que ho fem a l'administració pública, també perquè estem regulats, perquè tenim plans d'igualtat i estem avançant en aquesta línia. N'hi ha que tornar a destacar que el motiu d'esta vaga és la bretxa salarial. Les dones, per fer el mateix treball, cobren un 25% menys. Les dones se veuen abocades a contractes parcials, derivat de que han de compaginar les tasques domèstiques, la cura dels fills, dels familiars, i se veuen abocades a tindre els contractes més precaris. I també tenen dificultat d'accés per accedir als càrrecs de major responsabilitat tant en les institucions com en l'empresa pública. En l'empresa privada. Les dones són víctimes d'aixòs salaris més baixos i més reconeguts i de sostres de vidre, de les dificultats per accedir als llocs de responsabilitat en tots els àmbits, especialment en els de la presa de decisió en l'àmbit laboral. I, per altra banda, clar que existeix la violència de gènere, la violència cap a les dones és una pandèmia, una epidèmia denunciada a nivell internacional que tots els governs responsables tracten d'evitar. En el que portem d'any, 9 dones han sigut assassinades a mans de la seva parella. I això es diu violència masclista. 8 xiquetes i xiquets han quedat orfes de mare per aquesta raó. En 2018 van ser 47 i tenim 39 orfes, xiquets i xiquetes sense mare, perquè la seva parella o exparella assassina per violència masclista a la seva mare. Però des del 2003 tenim 984 dones víctimes mortals de violència de gènere, violència masclista. Per tant, és evident que tots hem de seguir avançant i treballant en lluitar contra les desigualtats per a construir una societat més justa
i on puguem erradicar tot tipus de violència. I en ningú cas estem parlant de que vulguem anar al gimnàs per a pegar-li a l'home, no? Per favor, que ningú malinterprete les paraules del senyor d'Espanya 2000. Nosaltres, les dones, el que volem és equitat, que és una gran paraula, que vol dir és ser iguals, homes que dones, i per això la major part dels grups polítics municipals d'aquest ple estem d'acord en seguir avançant. Sols la ultradreta, que no creu en la igualtat de les persones, s'ha posicionat en contra. I la veritat que qui no creu en el dret de les persones pues no va poder, no va fomentar una societat justa i feliç, senyora regidora, per favor. Que se va centrar en les desigualtats. Moltes gràcies, senyora regidora. Voleu un segon torn de paraula, senyor Andrés? Senyor mestre, si el meu discurs coincideix en el d'altres grups polítics, doncs perfecte, això és bona senyal. Això és que ja no estem a soles, no? En aquest discurs. Vostè porta aquesta legislatura així, vale? Però és que aquest discurs que jo acabo de desprendre així avui en el consistori porta duent-lo a terme 12 anys, tira de hemeroteca i podrà veure com en les diferents legislatures ja manifestava el meu posicionament d'aquesta manera. Ja ho manifestava, no vinga que intente ser oportunista en altres grups que deixen, no. I a més me pareix que si altres grups deixen i també sostenen aquest discurs, benvingut siga. Vol dir que algo està canviant, no? Algo està canviant i per la nostra forma de veure, pa bé, no? L'home davant de la llei està en una situació de desavantatge sempre. En aquests aspectes que vostès defenen està en una situació de desavantatge, sí. Està en una situació d'indefensió total. Nosaltres volem que se castigue al maltratador, que se castigue a l'assassí, volem que se castigue. Però quan parlem d'endurir les penes, vostès són les mateixes que diuen que no n'hi ha que endurir les penes tampoc. Sí. També vostès han reconegut ara que les seues lleis de fa molts anys no funcionen perquè segueixen havent assassinats per desgràcia. Segueixen havent assassinats en l'àmbit familiar per desgràcia. Sí, però les seues lleis no funcionen i n'hi haurà que canviar-les per altres. Perquè si funcionaren les seues lleis i la seva repressió cara a l'home, doncs a lo millor els resultats serien uns altres, però vostès diuen que encara doncs, n'hi ha molts morts, no, és la realitat, n'hi ha moltes mortes en l'àmbit domèstic, que tal, pues algo estan fent mal, i no volen eixir d'aquest rol seu, I a mi, senyor mestre, el que escriga un progre en un paper no vol dir que s'ajusti a la realitat que estem vivint en la societat, no vol dir per a res això. Vostè dirà, està escrit no sé què, però una cosa és el que escriga uno que tinga una ideologia en un paper i altra cosa és el que estiga passant en la societat, que és el que nosaltres manifestem, d'allò que veiem. I l'únic que diguem és això, que els mateixos que estan en contra d'endurir el Codi Penal també parlen d'inseguretat. Nosaltres també portem un discurs de fa més de 10 anys de l'enduriment del Codi Penal per a certs delictes. Entre ells, el del maltractament a la dona, violacions, la pederastia, tots aquests delictes n'hi ha que endurir-los. Però quan parlem d'endurir, quan parlem de cadena perpètua, quan parlem d'algun tipus d'enduriment en el Codi Penal, en seguida, no, això atenta contra les llibertats. Bueno, pues, els que se tenen que ficar d'acord interiorment, mentalment, són vostès. Nosaltres tenim les coses clares. Per lo demés, només per les formes de convocar aquesta manifestació, anem a votar en contra. Moltes gràcies, senyor Andrés. Señor Mateo. Sí, evidentemente, señor Andrés, las leyes en algunos aspectos siguen sin funcionar, pero yo creo que por dos temas fundamentales. Uno, porque quienes les aplican o las interpretan siguen teniendo una visión todavía muy parecida a la que usted nos viene aquí planteando. Y otras, porque evidentemente su discurso no es que se venga reproduciendo de hace 15 años, yo creo que su discurso se viene produciendo desde hace 60 y 70 años, ¿no? Su discurso ya lo teníamos en el nodo, ¿sabes? Igual que como ahora, pues hay gente que felicita por la reconquista en Andalucía, pues algunos se nos sigue de alguna manera recordando tiempos oscuros y negros de este país. Pero mirad, yo creo que la única manera de poder luchar contra esa manera de pensar
es con la educación y con la cultura. Por eso yo aprovecho también para invitar aquí al acto que desde la Concejalía de Cultura haremos el viernes, donde pues podremos presentar un libro referido a María Teresa León, una de las autoras de la generación del 27, comprometida con las luchas sociales, y creo que es un ejemplo de gente anticipada a su tiempo, y también con un concierto de Lucía Socam, porque a lo mejor granito a granito podremos de alguna manera hacer frente al discurso del nodo. Muchas gracias, señor regidor. Señor Fuster, señor mestre. Sí, gracias, señor alcalde. Efectivament, tal com comentava el regidor Valentín, el seu discurs és el de ja fa massa temps, és un discurs franquista. I vostè diu que ho tenia molt clar. Claro, claro que ho té molt clar. És molt fàcil tindre les coses clares quan el que se fa és simplificar-les. Simplificar de forma inadmissible i després alardeja de que ho té molt clar. Sí, claro, simplificant-ho tot i reduint-ho a l'absurd, pues, vostè ho tindrà molt clar, però això no significa que siga més o menys adequat o més o menys correcte. Vostè parla d'indefensió dels homes. Jo, en el xuí de la manada, el que vaig veure és que la judicatura avui en dia encara no és capaç d'entendre la realitat. I per tant, Unidos Podemos ahir el que està demanant és que l'acoso s'equipari a agressió sexual. No fa falta endurir les penes. El que fa falta és que els xutxes i les xutxesses avaluen les coses tal com són. És una qüestió també de sensibilització i d'evolució. I que la mentalitat no sigui la mentalitat franquista, simplista i reductivista. No? El dir que vostè suposadament defen la igualtat de les dones i la defensa de les dones perquè defen un populisme punitiu d'augmentar les penes forma part d'aquesta simplificació que vostè executa de forma immisericòrdia. I després diu que ho té claríssim. Vostè pensa que posant una cadena perpètua als violadors anava a solucionar el problema. Escolte un poquet més al moviment feminista. Tampoc sóc jo qui l'ho ha d'explicar. El moviment feminista li està donant moltíssims anàlisis de moltíssimes realitats que no són merament la judicial perquè vostè entenga tot el que se pot fer per a millorar la situació de les dones en la societat. Escolte. Simplement fa falta escoltar un poquet. Per acabar, nosaltres, des de la regidoria de comunitat, al llarg de tota la legislatura hem estat impulsant les clàusules socials i enhorabona a este plenari que vàrem aprovar per unanimitat unes instruccions generals en les quals estaven contemplades, com bé sabeu tots, perquè ho aprovarem tots per unanimitat i per tant és un èxit de tota la corporació, inclogarem unes instruccions que garantien que les dones no estigueren mai discriminades negativament i assegurar-se, per exemple, de determinats criteris que si les empreses havien de tindre plans d'igualtat i altres tipus de mesures. No? S'han de donar passos des de l'administració perquè, com bé deia la regidora d'Igualtat, l'administració, com a mínim, ha d'anar donant exemple de tot allò que la societat ha d'anar anant assolint poc a poc. No? Però sempre rere dels moviments socials. I n'hi ha que escoltar a les dones, senyor Andrés, n'hi ha que escoltar al moviment feminista i no tancar-se les orelles per a reduir a l'absurd qualsevol cosa que ens puguen ensenyar. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Navarro. Sí, aprofitarem per a... ja que tot el món està intervenint. Nosaltres utilitzarem la paraula per a dir el que pensen alguns sindicats, perquè hi ha que mobilitzar-les de cara a ese 8 de març i perquè homes i dones hem d'estar junts en les mobilitzacions. Para acabar con la desigualdad en el ámbito laboral, económico y social. Para la adopción de medidas concretas e inmediatas que acaben con la brecha salarial y desigualdad en las pensiones. Para erradicar los estereotipos de género. Leeremos algunos saltando nosotros. Para la erradicación de los diferentes acosos en el trabajo. Por el establecimiento de políticas laborales, sociales y económicas que hagan efectiva la conciliación real y familiar y laboral. Por la exigencia al Gobierno de dotación presupuestaria suficiente para desarrollar medidas concretas y efectivas contra las violencias machistas. Por una educación no sexista, por la coeducación en valores no violentos, para acabar con la violencia sexual en espacios y relaciones seguros en los que se respeta la voluntad y la libertad de cada persona y porque el machismo debe de salir de los juzgados. Muchas gracias, señor regidor. Senyora regidora, vol acabar vostè?
Agrair a les companyes i als companys el ple de la Corporació de Silla, el suport a la moció, perquè com hem dit reiteradament, la lluita del feminisme és una lluita de dones i homes que tots plegats hem de construir un futur millor i lliure de tot tipus de discriminacions cap a les persones. Especialment en esta vaga la crida és per els drets laborals de les dones i en contra de les violències masclistes i de manera detallada cada sindicat ha presentat les seues propostes concretes, però en definitiva és anar avançant cap a la igualtat entre dones i homes. Moltes gràcies, senyora regidora. Passem a la votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Moltes gràcies, senyors regidors i regidores. Passem al següent punt de l'ordre del dia. Donar compte i rendició de la morositat i del període mitjà de pagament, quart trimestre del 2018. Rendició de l'execució del pressupost 2017, quart trimestre del 2018 i seguiment del pla d'ajust, quart trimestre del 2018. Primer la interventora, senyor regidor. Senyora interventora. En primer lugar, respecto al periodo medio de pago obtenido de la rendición correspondiente al cuarto trimestre del 2018, se establece un periodo medio global de la entidad local de 25,51 días, por lo que se ajusta la normativa al ser inferior ya a 30 días. Se ha dado cuenta asimismo de los periodos de morosidad. Respecto al plan de ajuste, se ha hecho alusión que, puesto que se cumple con el periodo medio de pago, en la próxima rendición trimestral se podrá cancelar el plan de ajuste y así se hará saber al Ministerio de Hacienda para realizar el procedimiento correspondiente. Y respecto a la rendición trimestral, y salvo algunas operaciones que todavía quedan pendientes para la liquidación del ejercicio, podemos hablar de que se va a liquidar con estabilidad presupuestaria por importe aproximado de 2.571.701,95 con capacidad de financiación. Sin embargo, se prevé una previsión de incumplimiento de la regla de gasto respecto al PEFA aprobado, por importe aproximado de 628.585,64, por lo que a la vista del mismo y de verificarse en esos términos en la liquidación, nos encontraríamos en el escenario de medidas coercitivas, por lo que habrá que adoptar medidas de reducción de gasto. Señor regidor. Pacha, vuestra la explicación y si hay alguna pregunta. Gracias, señor alcalde. Ve, pues, a falta de tres plenaris per a que concursi la legislatura, podem dir de manera ja oficial que sí, està pagant per baix dels 30 dies que marca la llei, per primera vegada des que se va ficar aquesta norma, i que això ens facilita el poder eixir del plan econòmic i financer que vàrem establir en aquest Ajuntament per a l'any 2012, complint les tres magnituds que així s'indicaven en el requeriment que feia el Ministeri. I no fa molt vaig llegir la mateixa circumstància en aquests companys en la comissió. El subdirector de Finançació Local ens deia que el plan que actualment manté en vigor aquesta entitat, derivada de l'ampliació del reintegro de liquidacions negatives, que va ser el que aprovava el Partit Popular en el 2012 pel tema de les liquidacions del 2008 i 2009, se podrà dar per finalitzat quan cumpla l'última liquidació pressupostària amb els objectius d'estabilitat, límit de deuda pública i període medi de pago. Per tant, podem anunciar que si ja deixa d'estar intervinguda en aquest procés. Falta per saber si podien liquidar els 3.000 euros que encara ens queden a l'entitat en Ministeri d'Hisenda per a poder deixar-ho tot ben engestit. I la veritat que em preocupa menys el tema de l'estabilitat pressupostària, de la regla de gasto, perdona, perquè l'hem abaixat del plantejament inicial 6.000 euros, però no és una magnitud que te condicione a ni estar intervengut ni tenir que fer plans econòmics i financers. Jo suposo que el més raonable seria ja finiquitar el pla que veníem ajustats des de l'any 2012 i a començar de nou
a ser possible en criteri i en suficient capacitat per a que si ja no torni a tindre que estar en una situació com la que s'ha passat els últims anys, cosa que és una responsabilitat política. Per tant, a veure si ara que hem acabat pràcticament la final de legislatura en tot això, aprenent la lliçó i és que venen després, segurament molts estarem així, governant-ho, no? Però intentem aplicar mesures i sentit comú a les despeses públiques. M'agradaria fer una incidència perquè s'ha comentat a la Junta i la Comissió Informativa sobre el tema de les OPEs, perquè ho consulta el senyor Navarro, les OPEs no computen fins que no se paguen. Per tant, els 300.000 euros d'OPEs que n'hi ha del pressupost d'enguany, que és una quantitat raonable, és el 1,5% del pressupost desviat, doncs no està mal, jo considero que és una quantitat apropiada, molt lluny de quan se desviava un 15%, però per a donar un poc de constància de com està la situació en la tesoreria, a dia d'avui tenim 3.035.000 euros en fons líquids, 620.000 seran per a pagar les nòmines del mes actual, el mes de febrer, i Seguretat Social, 73.000 seran per a préstecs en el mes de març, quasi 400.000 seran per a préstecs en el mes d'abril, perquè és quan ve la càrrega més gran, 800.000 són de subvencions que no podem disposar d'elles perquè són el que tenim que pagar els empujos, encujos, plat d'empleo, 450.000 són el que tenim ja reservat per a l'extra de juny, 300.000 les tenim reservats per a les OPEs que puguen generar-se i pagar-les immediatament, que puguen eixir ràpidament per a que no apuja el període mitjà de pagament, 108.000 que tenim pendents d'una plusvalia que tenim que tornar i per tant, com ho tenim tot pagat a fecha d'ara, tenim una disposició econòmica de 400.000 euros aproximadament. Quatre subvencions les tenim totes pagades i subvencions per cobrar encara n'hi ha una quantitat important de les obres que estem fent. Per tant, qui comença la legislatura que ve començarà una posició molt diferent a el que ho han fet els últims anys i per tant jo crec que se podem congratular de que les coses vagin a Xina, de que el poble arranque l'econòmic i de que la lliçó que hem hagut que prendre en aquesta legislatura i la passada també pues perdure perquè portem 15 anys desviats i això ens ha fet perdre un temps preciós per evolucionar. Per tant, ara toca córrer més, però estem en el bon camí. Moltes gràcies, regidor. Bueno, este punt de l'ordre del dia és donar compte. Volem fer alguna pregunta o passem al següent punt de l'ordre del dia? Pues moltíssimes gràcies. Vale, el següent punt de l'ordre del dia és el 3.3, modificació de règim de prestacions econòmiques en la situació d'incapacitat temporal del personal municipal i aprovació del pla d'absentisme. Alguna pregunta? Volen alguna intervenció? Sí, senyor Andrés. Sí, senyor Andrés. Es valora igual... Es valoraria igual, d'igual manera, millor dit, que el motiu de l'absentisme de la baixa fora per un motiu laboral que fora per un motiu fora del lloc de treball? Exactament, la regulació no ja la sabria dir, però sí que és de veres que una cosa és accident laboral, un accident de treball, que se cobra un percentatge i el que és fora del treball no. No sé en aquests moments que contestar-li exactament. I la senyora interventora i la senyora secretària crec que tampoc. Això és més de recursos humans. Si vol, li faré la pregunta i li la contestaré. Sí, però això és un pla d'absentisme. El que vostè està preguntant per accidents laborals. És diferent, però bueno, no li puc contestar. No li puc contestar. Vale. Alguna pregunta més? Sí, senyor Fuster. Sí, bueno, en primer lloc volia comentar que el que és el pla del control d'absentisme del personal municipal l'han rebut esta vesprà. No l'han pogut mirar molt poc, per tant tampoc podem donar o podem opinar molt. Però sí que volia fer una pregunta perquè l'únic que he vist aixina ràpidament és que es parla de dades del 2017 i 2018. Com tot això ve del 2012, no tenim referències per a dir què ha passat del 2012, que és quan canvia la llei i es pagava tot, ara, perquè no se tenen aquesta informació o és que no s'ha tingut en compte i ja està? No. Això passa del 12 ara, sense ser el que vos està comentant, també ho he llegit jo, però no hi ha ninguna modificació al respecte. O sigui, hem passat a tindre altra vegada
la mateixa consideració del pla d'absentisme anterior al 2012, antes de la reestructuració, de la modificació per l'economia conforme estava, i ara el que ha tornat és altra vegada a recuperar els drets dels treballadors en la mateixa mesura que estava, però no ha hagut res entremig, que és el que vostè està comentant. No, lo que me refería es la información, porque así lo que habéis más rápido son las gráficas y la evolución del absentismo. Pero claro, solo estoy en 2010 a 2018. No sé si desde que es llevan... la evolución del proyecto. Yo no sé si ha baixat a pujar, se manté... No ho sabrà. No ho sabrà perquè l'ha més començat ara. És que ara és quan s'estan... jo crec que ara és quan s'estan fent les coses bé i a partir d'ara tindrem històric. I a partir d'ara este pla també el que li vaig a dir és que té una salvetat que jo crec que és positiva per a tots i per a totes. I és que abans no se feia ningú tipus d'estudi, no se feia ningun tipus de control i ara se va fer un tipus d'estudi i control, com vostè està dient, i se va a controlar i se va a mirar exactament com és l'accident o com és la baixa per a poder millorar el lloc de treball. I això es farà anual i se prendran mesures correctores. Per tant, el que vostè està comentant és l'històric que m'agarra només del 17 i el 18, que és el que diem, senyor Fuster. El que sí que vull dir a tots i totes que estem ací és que ha sigut un pla que ha sigut elaborat per els sindicats de la casa, junta recursos humans, que el tema polític ací no entra i que ha sigut refrendat al 100% per tots els sindicats. Alguna pregunta més? Voleu que passem a la votació? Sí, senyor Navarro? Sí. Jo també voldria fer una... Perdoni, no la vigia vostè. Si el senyor Navarro va fer una pregunta o una intervenció? Pregunta o intervenció? Si és pregunta, vostè vol fer intervenció? Vostè vol fer pregunta o intervenció? Intervenció. Doncs entonces, vostè primer, senyor Salva. Bé, efectivament, com deia el senyor alcalde, este pla d'absentisme s'ha votat per unanimitat de la mesa de negociació de sindicats. Jo trobo que és una molt bona notícia. A mi m'agradaria recalcar que és una recuperació de drets perduts, és a dir, això va ser una retallada de les retallades inhumanes que el govern del Partit Popular va fer en el 2012, on va intentar retallar diners d'on fora per damunt de la dignitat de les persones. Sap el que passava en aquesta mesura? Passava algo molt senzill que qualsevol comprèn, i és que n'hi havia gent que anava a treballar sense estar en condicions d'anar a treballar, perquè si no anava a treballar perquè estava malalt, sap què passava? Que li reduïen el sou a la meitat. Això és una qüestió inhumana, això és una pèrdua dels drets, és una pèrdua de l'estat del benestar. Això ho entén qualsevol. Si a més forcem la gent que vagi malalta al treball, potser en un ibuprofeno i doblat, el que també potser estem posant en risc és la salut general, perquè si estàs en un virus o qualsevol cosa, pots contagiar els demés. És a dir, és algo inhumà, ho agarres però no ho agarres. Se penalitzaven els primers dies de baixa a meitat de sou, i per tant la gent no s'agarrava la baixa quan podia. Per tant, ara podem començar a fer estadístiques, senyor Fuster, i jo li asseguro a vostè que el normal és que les baixes per enfermedad comú apugen. Això és el normal. Per què? Perquè venim d'una situació en la qual la gent està explotada i està compel·lida a vindre a treballar encara que estigui malalta quan no hauria de ser aixina. És a dir, un estat de benestar com de humana i una societat cohesionada comunitàriament com d'humana, no ha de permetre que les persones vagin a treballar sense estar en condicions. Si tu reduïssis el 50% del sou cada dia que falta, sobretot els primers dies, per malaltia, aleshores el que li estàs dient a la gent és: macho, o no pots vindre a casa a treballar, o no pots vindre a treballar, o te sacrifiques per damunt de lo que siga per a no perdre el sou, perquè després la gent ha de pagar hipoteques i té que pagar costes de gastos la gent. Vull dir, la gent que no té unes situacions econòmiques molt desahogades. I aquesta recuperació de drets, aquesta recuperació de drets fonamentals està per damunt de qualsevol tipus de càlcul estadístic. I me pareix absolutament normal perquè és un símptoma del benestar d'una societat que hi hagi unes baixes raonables. A mi me pareix molt bé que se faci un pla d'absentisme per a monitoritzar tot el que pugui passar en les absències que es donen, en les baixes. Si això ajuda a millorar les condicions del lloc de treball, a evitar que en un moment donat es donin accidents laborals, per exemple. És a dir, que està molt bé tot el que sigui monitoritzar la qüestió. Ara, agarrar aquestes estadístiques en una mentalitat mercantilista, segons la qual, ojo, cuidado, que no pugen massa les baixes, és que la baixa la dona el metge, és una autoritat mèdica. Ja està, llavors l'empresa no té per què entrar, és una autoritat mèdica.
Això forma part dels drets sanitaris, de la sanitat gratuïta i universal que tenim, gràcies a Déu, encara, i que s'han intentat carregar molt, principalment el govern del Partit Popular i després el Partit Socialista no ha fet massa per a revertir-ho, per dir-ho suaument. Per tant, jo celebro profundament que els sindicats d'aquesta corporació hagin tingut la intel·ligència de forma unànime revertir aquesta retallada que teníem. I res més, senyor alcalde. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Fuster? No, el senyor Fuster ara vol intervindre. Vale, pues, senyor Navarro. Sí, més que res era per donar-li sentit al vot. Mire, és responsabilitat política, senyor Vicente, no s'oblida mai. El que estem aprovant aquí, per molt que diga la mesa de negociació, són els polítics en cada lloc els que van aprovar-lo. Els polítics en un lloc determinat el llevaren i els polítics d'este poble, diga el que diga la mesa de negociació, són els que anem a recuperar-los a proposta d'ells. Però ese és una proposta política, perquè aquí estem per a fer política i això és una proposta política. Que pareix que fer política és roïn i no. Això també és fer política. Tornar a recuperar drets que en un moment determinat algú s'havia llevat, estaven perduts, i perquè en un moment determinat, d'alguna manera, tots hem contribuït a contaminar el treball dels funcionaris i el treball de les persones. I en algun moment tots tindrem que tornar a canviar el diàleg, el missatge, de que el treball és digne i quan les persones falten al treball és per una qüestió de malaltia o de necessitat. I mentre això no, estarem contaminant la faena. I nosaltres esperem molt bé aquest pla d'assentisme que se va elaborar perquè al final inclús tot queda ahí pendent en l'aire de que se crea la comissió, aquestes coses. Bueno, nosaltres el que creiem és que aquesta comissió treballi de bona fe i que lògicament elimine si n'hi ha algun actiu perjudicial per a aquesta casa, perquè som nosaltres que estem aprovant-los per a la nostra casa. Lo normal hauria sigut que un decret es lleva a tots i ara hauria d'haver vingut un decret per a tornar-los a tots i no que en cada poble o en cada lloc hem d'estar discutint aquestes coses per aprovar-les o no. Un decret el lleva, un decret hauria de portar-los. Però bueno, el que sí que desitgem és que aquesta comissió tinga sort, treballi i lògicament elimini el que en l'ambient entre tots hem venut de perniciós de funcionarat quan és el contrari. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyora Sánchez. Sí, nosaltres votarem a favor del pla d'absentisme perquè evidentment és una proposta política de recuperació de drets laborals perquè creiem i hem comprovat governant este poble que el funcionariat està a l'altura, treballa dia a dia i posa molt de temps del seu treball i que té dret i del seu temps lliure i que té dret també quan està malalt a no anar forçat a treballar. Per altra banda, este pla d'assentisme també contempla unes mesures com és una comissió que supervisarà aquest seguiment dels treballadores i dels treballadors que no van a treballar o s'agarren baixes i que podrà establir mesures paral·leles per a poder fer aquest seguiment i posar en valor evidentment les persones que treballen en aquest ajuntament. Moltes gràcies, senyora regidora. Per haver sentit el vot, senyor Simeón. Bé, per supost estem a favor de la proposta. Hi ha moltes vegades que les males pràctiques i la mala fan han fet que pagaren justos per pecadors. I ara pues, des de l'Ajuntament ens dona el govern central la possibilitat de recuperar aquests drets perduts i entonces, amb este pla d'assentisme i amb aquesta comissió creada, pues, com bé ha dit el senyor Antonio, pues, aquest ambient tòxic el millor que puguen crear i que puguen donar-li mala fama a gent que realment està mala, pues, se puga eliminar i per tant estarem a favor de la proposta. Moltes gràcies, senyor regidor. Segon torn de paraula. Senyor Andrés, vol vostè participar? Senyor Fuster? Sí, gràcies. Res, volia comentar-li lleugerament al senyor mestre que quan preguntava per les dades són les que ja n'hi ha, no les que n'hi hauran. Jo no vull dir que quan ara se canvia això, van haver més baixes perquè la gent tot el contrari. Jo el que volia saber és
el que està vostè dient, que en el 2012 n'hi haven tantes baixes o no, i ara n'hi han menys perquè la gent té por d'agarrar la baixa perquè no cobra, però aquest dato no el tinc. No el tinc perquè tinc 2017 i 2018. I ràpidament, l'únic que ha pogut veure així és que del 2017 al 2018, en un sector, s'ha incrementat el 100%. El 100%. I no ha hagut canvi de llei. Per tant, dic que si les tingueren totes, ja ho tindran recursos humans, ja ho estudiaran, ja miraran, però tenint la mateixa llei ha hagut un increment del 100%. Si tingueren tot, doncs ja podíem valorar per què venen això, per què se fa, per què no se fa, per què ha passat, però en 2010-2018 la valoració no ens val per a res. I així, doncs, un poc en el fil, el que deia el regidor d'Esverge, és que això va ser un real decret del 2012 que ho lleva i haver tirat en falta que haver assegut el mateix i que no tinguera que ser cada ajuntament, cada conselleria, la que diga que els treballadors poden cobrar i quins no, i que no estiguem tots en igualtat. Això s'aprova en el 2018 en els pressupostos generals de l'Estat, que va dir que cada un negociara. Però bueno, va ser una cosa que s'aprova i va ser una bona medida. Curta, podia haver sigut general, però bé. No obstant tot el que estic dient, que estic d'acord en que se recuperen aquests drets que se van llevar, en el que se va votar així és aprovar el pla d'absentisme redactat per serveis tècnics, que m'imagino que serà fantàstic, però que no l'ha pogut ni veure. Per tant, m'abstindré en aquest punt. Gràcies. Moltes gràcies, sí, senyor mestre. Gràcies, senyor alcalde. A veure, no votem solament el pla d'absentisme, sinó la recuperació del règim remunerador en cas d'incapacitat temporal o de baixa, no sé com està exactament dit. Si, mira, això està interessant, senyor alcalde, això que està dient el senyor de Ciudadanos, que si se vota per separat el que és recuperar el règim remunerador i el pla d'absentisme, aleshores el senyor Fuster votaria a favor de la recuperació. Bueno, si se pot o no se pot, a mi me pareix interessant, perquè me pareix molt bé que no sostén... Me pareix molt bé que no estiguem d'acord. Però a mi m'agradaria recalcar que, independentment de les estadístiques, que es poden ajudar a monitoritzar i a millorar les condicions laborals, perquè suposa que les estadístiques ens ajuden a diagnosticar. No? I si de repente veiem que hi ha un percentatge massa elevat de baixes en alguns determinats llocs de treball, doncs potser ens pot detectar problemàtiques. Potser n'hi ha algo que en les condicions laborals d'aquests llocs de treball que està incidint en que se doni aquest augment de baixes. Això és una cosa. I una altra cosa és utilitzar aquestes estadístiques per a dir no, és que estan apujant massa o tal. No, jo trobo que això està fora de dubte perquè estem d'acord en que és recuperar uns drets fonamentals i que no s'han de mercantilitzar ni de relativitzar en base a si n'hi ha massa o n'hi ha menys. No, o sigui, estem parlant de la salut. I això, gràcies a Déu, en el nostre estat de dret encara està garantit en la Constitució. Efectivament, hauria d'haver sigut també per decret i no hauria d'anar batallant a nivell local una a una. En això estic completament d'acord, no? I res més, jo estic, torno a expressar la meva satisfacció pel treball que s'ha fet en aquest Ajuntament i l'enhorabona a totes les organitzacions sindicals que han tingut unanimitat en aquesta feina. Moltes gràcies, senyor mestre. Alguna intervenció més? No? Ho deixem tot clar? Vale, doncs jo també vull donar l'enhorabona a tots i a totes les que han participat en aquest pla d'absentisme i com bé estava comentant antes, per suposar que és una proposta política i per suposat que són els polítics els que en aquest cas ho duen a les meses de negociació. Però el que jo vull recalcar i el que estava comentant antes és que en aquest pla d'absentisme no ha ficat la mà ningú polític, és el que em referia. Aquest pla d'absentisme ha sigut creat per els sindicats i per recursos humans i després refrendat per ells. És el que jo em referia. Encara que després s'ha de refrendar així, s'ha de donar el vistiplau i des d'ací l'aprovem els polítics. Però està confeccionat per els sindicats de la casa i per recursos humans. Ok? Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Moltes gràcies. Passem al segon punt de l'ordre del dia. Reinici d'obres d'urbanisme del PAI 2 Alteró. Resolució, recurs de reposició. Senyor regidor, vol comentar alguna cosa? O ja ha comentat la comissió informativa? Hi ha alguna pregunta? Intervencions, senyor Andrés? Pregunta, senyor Andrés? Després de dos anys no, de paró en les obres d'este PAI, ha sigut més o menys dos, quatre anys. Seria la primera pregunta que faig, dos, quatre anys. Entenem que
podrien encarir-se els materials, no? En aquest cas les quotes d'urbanització. Estaria lligada aquesta reanudació de les obres en l'alteró 2 a càrregues de retassació en les quotes d'urbanització per als propietaris? Evidentemente, en este caso, la sentencia o anulaba la retasación que se había originado por el proyecto modificado y, evidentemente, tenemos que volver al proyecto primitivo que dio origen al proyecto de urbanización del Altero 2. En este caso, el proyecto de urbanización tiene dos partes, una en la que la urbanización no es igual a la que se había planteado en el modificado, que suponía en este caso un incremento, por el cual se había tenido una retasación. Por tanto, ese incremento no se produce, pero como bien usted dice, desde que se aprobó el proyecto en su momento hasta que empiezan las obras de urbanización, simplemente por un derecho a revisión de precios, pues se va a haber compensado parte de ese ahorro que podía haber con el proyecto primitivo. Inicialmente los números están saliendo que no debería de haber un incremento más allá de una liquidación razonable asociada a lo que la ley marca, pero en ese sentido uno de los aspectos que se planteaba en el recurso por parte de alguno de los propietarios, evidentemente el ayuntamiento no puede prever cuál va a ser la liquidación definitiva cuando las obras de urbanización. Lo que sí que es cierto es que el equipo técnico, en este caso de la oficina técnica, hace un trabajo de supervisión importante y estamos todas las semanas participando en la dirección facultativa, controlando tanto la ejecución y la calidad, como que no se puedan producir excesos más allá de lo que realmente esté justificado. Muchas gracias. ¿Alguna pregunta más? Torn d'intervenció. Señor Andrés, sí, voy a hacer una pregunta, señor Navarro, intervindré. Vale. Señor Andrés. Hombre, señor Valentín, nosotros estamos a favor de que, en principio, estamos a favor de que se reanuden las obras. Ustedes insinúan que había una demanda de viviendas. Yo esto lo pondría en duda, ¿no? Porque siguen muchas viviendas vacías en nuestro municipio, pero bueno, a nivel estético, a nivel de que no quede en situación de abandono todo un polígono, un PAI, ¿no?, en este caso, y el pueblo marche, pues bueno, podríamos decir que estaríamos a favor, pero claro, sería aventurarnos a respaldar aquello que venimos votando en contra durante muchos años, ¿no?, que son las retasaciones. Las retasaciones que son aquellas que culpan a los que menos culpa tienen a pagar más. Por fallos, por carencias, por ineficacias, ¿no?, de las agrupaciones y de los que tienen que controlar a las agrupaciones. Por eso tenemos ese 50% a favor, ese 50% en contra. Y, claro, tirarnos al toro y votar a favor y decir sí, sin ninguna condición, pues creo que sería arriesgado, ¿no?, y demasiado aventurero por nuestra parte, cuando nos nutrimos de principios en los cuales vamos totalmente en contra de las retasaciones, ¿no?, de lo que se acuerda inicialmente a lo que resulta ser al final, y estamos totalmente en contra de que ello derive a las futuras especulaciones de la vivienda, que es lo que ha pasado también en este municipio en muchas ocasiones. Se ha especulado con la vivienda y se han encarecido los precios de la vivienda. Una de las causas han sido las retasaciones y así pues nos encontramos en una situación en la cual no favorecemos la adquisición de nueva vivienda a nuevas familias y en esto pues nosotros no estamos. Ya le digo que nos encontramos en ese 50% de que habría que darle viabilidad a no dejar un PAI estéticamente como está, pero no podemos aventurarnos, aunque es un riesgo y a veces pues nos corresponde a los políticos arriesgarnos, en este caso les va a corresponder directamente a ustedes, que son el equipo de gobierno,
y nosotros, si no estamos presentes en el futuro, pues les recordaremos por qué no les votamos a favor en este aspecto. O también les podremos decir que en aquel momento deberíamos haber votado a favor porque los resultados al final fueron satisfactorios. No hubo retasación, no hubo especulación. Con lo cual, en este momento nos vamos a abstener en este punto, pero en principio ya le trasladamos que vemos en buen agrado, ¿no?, que se reanuden las obras inicialmente por lo que conlleva para el municipio, ¿no?, que en un principio sería la prosperidad, ¿no? Crece el pueblo, crecen las viviendas de nueva construcción y un paraje desértico y en situación de abandono como era el Altero 2, pues parece que va a ser estéticamente la parte más nueva y debería ser la más bonita, ¿no?, de Silla. Con lo cual nos vamos a abstener y no nos aventuraremos porque no nos corresponde tampoco la responsabilidad total de aventurarnos ante eso y puede también acarrear estas consecuencias que hemos mencionado. Simplemente eso. Muchas gracias, señor regidor. Señor Fuster, ¿no? ¿Alguna intervención, señor Navarro? Sí, más que nada para dejar constancia de un hecho. Vista la venta política y mediática que se realizaba sobre la nueva puesta en marcha de la urbanización o del PAI del Altero, es curioso que no era una gran iniciativa, sino que era producto del cumplimiento de una sentencia. Es curioso que cuando hemos vendido mediáticamente y políticamente, con todo lujo de detalles, el trabajo del Gobierno para poner en marcha el PAI del Altero, historietes y más historietes, porque hace falta no sé cuántas cosas más, resulta que lo único que se estaba haciendo era el cumplimiento de una sentencia que obligaba a anular la suspensión cautelar por dos veces y ya que había que ponerla en marcha. Simplemente era el cumplimiento de una sentencia, nada más. Y eso es lo que había detrás de toda esa venta. Muchas gracias, señor regidor. ¿Alguna intervención más? Señor regidor, señor Valentín Mateo, ¿vol vostè intervindre per acabar el punto? Sí, simplemente decir que la sentencia lo que hizo fue retrasar el inicio, porque ese PAE, las obras de urbanización, estaba previsto que hubiesen empezado en mayo del año pasado y la anulación, en este caso, de la retasación, lo que hizo fue realmente volver a un punto más atrás de la fase en la cual nos encontrábamos. Y menos mal que no empezamos las obras en ese momento, porque si no, hubiésemos tenido un problema. Entonces, pues bueno, nosotros los trabajos y la política desde la concejalía la vamos adaptando pues a la realidad con la cual nos vamos encontrando. Nosotros felicitarnos de que la unidad de ejecución del Altero 2 ha iniciado las obras, porque evidentemente resolvemos muchos problemas. Un problema importante en este caso de ser el acceso principal al municipio de Silla a través del carrer Valencia y también pues como consecuencia de la falta a veces de limpieza que se producían en las propias parcelas y los vecinos pues se encontraban con un problema continuo y evidentemente porque desarrollamos una de las mejores pastillas que se encuentran dentro del propio municipio. Muchas gracias. ¿Alguna intervención más? Sí, señor Navarro. Nosotros estamos de acuerdo en que la pastilla había que ponerla en marcha, otra cosa es vendre fum y ya está. No, la sentencia es del 2017. El 7 de noviembre de 2017 hay una sentencia donde se dice que esas dos suspensiones no tienen validez ninguna y que, por lo tanto, se anulen. Y es a esa sentencia la que el 28 de octubre de 2018 se acoge en la propuesta del Pleno para ponerlas en marcha. La sentencia no es de ahora, no ha retrasado nada, es de hace un año y ya está. Si de hace un año se podían haber puesto en marcha seguramente el PAI. ¿Alguna intervención más? Bueno, pues yo sí que tengo que decirle que de vendre fum res.
Vaig a pagar allà i veure les màquines com estan treballant i veure vostè el fum que tiren per les màquines. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Passem al següent punt. Manual d'estil i documentació administrativa en llengua, en llenguatge inclusiu. Alguna pregunta al respecte? Alguna intervenció? Sí, pregunta. Pregunta, senyor Navarro. Si preguntamos en la comisión informativa por qué en las actas de las comisiones informativas o del pleno el orden no era el de los grupos municipales, porque se supone que el pleno está en representación de la ciudadanía, de los votantes, y sí se hacía en función del gobierno, que era la, hasta que ha llegado este gobierno ha sido así. Antes las actas iban en función de los grupos políticos, en función del número de... Y era por aquello de cómo era estilo y estas cosas las preguntamos ahí por la cuestión de estilo. Quedaron en que se iba a mirar o que trataron de mirarlo, no sé si lo han mirado o no lo han mirado. No le han comentado nada. Bueno, pues ya está. Bien. Entonces no pueden responder si no saben nada. Muchas gracias. ¿Alguna pregunta más? ¿Alguna intervención? Señor Andrés. Sí, para manifestar el nuestro voto, pues... No tendría ningún inconveniente en lo que es en lo que son las plantillas, ¿eh? No tendría ningún inconveniente en lo que son los modelos de redacción, pero evidentemente tenemos todo en contra en lo que sería el lenguaje inclusivo de estos modelos. No entendemos la mitad de paraules, ¿no? Que vienen en este modelo del lenguaje inclusivo. No entendemos la mitad de paraules porque per a la nostra forma d'entendre el valencià, aquestes paraules no corresponen a el que nosaltres coneguem com el valencià autèntic, no? el que secunda les normes del Puig. I a partir d'ahí, com és un valencià en influència catalanista, nosaltres no anem a votar a favor perquè és votar en contra, votar a favor de la nostra, en contra, millor dit, seria votar en contra de la nostra identitat i de la nostra llengua autòctona, con lo qual votarem en contra. Moltes gràcies, senyor regidor. Alguna intervenció més? Senyor Fuster? Sí, gràcies. Va ser molt curta. Segons la RAE, diu que no se puede imponer una manera d'hablar por decreto ni por un acuerdo. I és el que estem dient. Se parla i la RAE ho refleja el que la societat vol i la societat va canviant, però no podem imposar un llenguatge. Sí que estem d'acord que n'hi ha que unificar criteris en les redaccions, però imposar altres coses penso que no és el més correcte, per tant, s'abstenim. Moltes gràcies. Sí, senyor mestre. Sí, molt ràpidament, senyor alcalde. El llenguatge inclusiu és una forma de sensibilitzar a la gent en el problema del masclisme. És tan senzill com això. I és el que comentàvem abans, les mesures no se limiten simplement a coses que poden ser penals, senyor Andrés. Les mesures per a, diguem, anar desarmant i deconstruint el patriarcat té molts fronts. Un d'ells és el llenguatge. Fer un llenguatge inclusiu ajuda a millorar, diguem, aquest grau de sensibilització de la societat en general. Pareix que vos molesta sempre als partits, si no més retrògrads i més conservadors, qualsevol cosa que tinga a veure en una deconstrucció dels rols de gènere. Pareix que esteu molt còmodes rere d'aquesta rigidesa. Jo vos invite a que considereu realment el que seria un món sense heteropatriarcat, on els homes no tinguem un rol de gènere que ens oprimís de forma rígida. Te donaries compte, Andrés, que series més feliç fora d'aquest corset. Moltes gràcies, senyor mestre. Senyora regidora. Sí, el punt que anem a votar és el manual d'estil de l'Ajuntament de Silla. Un manual d'estil és un conjunt, és un document amb un conjunt de pautes per a que tots i totes redactem de la manera més senzilla, clara i entenedora per a que els veïns i les veïnes del nostre poble, quan llisquen un document de l'Ajuntament, l'entenguen. Això en llenguatge administratiu és molt necessari perquè s'utilitzen paraules de veritat molt complexes i difícils d'entendre. Dit això, el manual d'estil el que ve a dir és
unes pautes lingüístiques per a que totes les àrees de l'Ajuntament elaboren els documents seguint un estil i una forma, amb unes tipografies comunes i també amb un llenguatge inclusiu. Què és el llenguatge inclusiu? Us poso un exemple. Quan arribarem a l'Ajuntament, en els formularis, quan vas al registre d'entrada, sempre posava el sol·licitant. No? Pues ara ho hem canviat i posa el o la sol·licitant o la persona sol·licitant. Llenguatge inclusiu és que quan una persona llegeix aquest document se senga dins d'esta casa i dins d'esa casa, que és l'Ajuntament de Silla, amb independència del seu sexe o de la seva procedència. Per tant, el que votem avui així és un conjunt de normes per a redactar millor, fer-nos entendre amb les veïnes i els veïns de la millor manera possible, unificar una imatge en els documents per a totes les àrees de l'Ajuntament i promoure un ús de la llengua inclusiu, que és igualitària per a totes les persones. Este manual d'estil, de destacar el treball que s'ha fet amb tot el que és les recomanacions i tots els models de decrets, de notificacions, de circulars, de comunicació, tot tipus de documentació administrativa, és tan interessant que la Federació Valenciana de Municipis i Províncies l'han emprat com a model i també s'han acollit a la difusió amb l'adquisició de 50 manuals i també la Diputació de València va donar suport a aquest manual perquè entenen que l'administració ha d'avançar en el seu llenguatge i s'ha de modernitzar i ha d'estar a l'altura dels nous temps. Moltes gràcies, senyora regidora. Alguna intervenció més? Senyor Simeón. Gràcies, senyor alcalde, per donar-li sentit al vot. Per supost, estem a favor de la proposta. És una proposta que impulsàrem al final de la legislatura anterior, però com la pobra Parminguet del Departament de Normalització Lingüística, pues, l'acumulació de tasques pues, ha fet que durant aquests 4 anys pues, no has pogut dedicar-li, no? per tot allò que porta també a més d'això, però que finalment pues, està reflexat en este manual d'estil. No vaig a ser repetitiu, conforme ho ha explicat molt bé la nostra companya Raquel, i pues, pues això, evidentment, a banda de donar-li un formulari, una plantilla, digamos, per a tot el personal de la casa, per a que des de fora de l'Ajuntament se mos visualitzi, se mos veja millor, pues, això relacionat en la proposta del grup Compromís referent al tema de la paga feminista, pues, també és un gran mes d'arena per a que el llenguatge de l'Ajuntament pues, sigui inclusiu i no reflexi pues, la societat de la que veníem patint. Per tant, per supost que estarem a favor de la proposta i del nostre recolzament. Moltes gràcies. Vol vostè acabar el punt o ja ho té, senyora regidora? Vale. Pues vale, vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Moltes gràcies. Vale, l'últim punt de l'ordre del dia és ajudes per a projecte d'inversió per a millora, modernització i dotació d'infraestructures i serveis per als polígons per a l'exercici 2019. Ratificació de la sol·licitud. Tenen vostès alguna pregunta al respecte? Senyor Navarro? Sí, no estem fora de plaç? No. Ho entregarem per junta de govern. El? Sí. No, jo dic per a l'aprovació plenària no estem fora de plaç perquè algun que altra subvenció que hem demanat l'han tirat per darrere perquè no ha arribat a temps i forma. Segons estaré mirant-ho perquè quan trauen aquest tipus d'ajudes són unes ajudes que no sé si es convida que miren la hemeroteca en l'any 2018, que també tragueren les ajudes de l'IBACE, hi haguerem molts ajuntaments que es quedaren fora per això, perquè les trauen d'un dia per l'altre. Entonces la senyora interventora, perquè això d'una tasca rere de la construcció d'aquests projectes, estarem mirant la senyora secretària i ho vam aprovar per junta de govern el divendres passat, perquè vam fer la consulta i efectivament després sí que ens aproven primer per junta de govern i després per el pleno ens ho aproven, és la consulta que vam fer. Queda contestada, senyora Marró? Sí, però no la primera vegada que
l'aprovació plenària és fora de temps i se queda fora. Esperem que no. Esperem que no. Ens han dit que no. I l'altra pregunta és, podem demanar l'ajuda? La? La subvenció. Demanar la subvenció, què significa, senyor Navarro? Sí, demanar. És a dir, podem fer aquesta petició? No entenc la pregunta, de veres. Sí. Pues, l'Ajuntament de Silla va demanar, el ple de Silla va demanar avui dos ajudes de l'IBAC en base a una resolució del 17 de gener. El poble de Silla està exclòs. La pregunta és com estem demanant nosaltres unes ajudes de les que estem excloses. No? Nosaltres hem demanat les ajudes igual que demanen les del 2018. Estes tenen la particularitat que se faran en el 2019 totes i no les vegades. Resolució. El objeto de la presente resolución es convocar con cargo al presupuesto del ejercicio 2019 la concesión de ayudas del IBACE, de subvenciones vinculadas a todos los municipios estatales de la Comunidad Valenciana, que no hubieran resultado beneficiarios en la convocatoria del IBACE aprobada por resolución de 9 de febrero de 2018. Nosotros nos presentamos a la resolución de 9 de febrero de 2018 del año pasado y fuimos adjudicatarios de dos subvenciones. Por lo tanto, estamos excluidos. Es la primera noticia que tengo, señor Navarro. Pues está en el DOC. Ya, pero yo no me leo el DOC todos los días. Entienda usted que a nosotros los técnicos nos ponen delante pues, el proyecto, nos dicen, oiga, vamos a pedir la subvención del IBACE. Sí, vamos a pedir la subvención del IBACE. Entonces, usted acaba de dar ese dato, tendremos que mañana mirarlo, claro que sí. ¿No? Entienda usted que para venir a un plenario, pues se ha de venir en toda la documentación posible y está. Nosotros le preguntamos en comisión informativa cuál era la resolución, por si acaso, y efectivamente, por si acaso era. Yo la primera noticia que tengo al respecto, y claro, le garantizo que mañana mismo sin falta estamos mirando si es susceptible de pedir o no. Nosotros la hemos pedido, ¿vale? Lo comentaremos. ¿Sabía usted algo, señor concejal? Señor concejal, ¿sabía usted algo de esto? Nada, ¿no? La primera noticia que tiene también. Vale, pues nada. ¿Alguna pregunta más? No. De eso nada. De eso nada. Esto se vota, que es mucho dinero, que estamos hablando de 150.000 euros y 50 nuestros son 200.000. ¿Votos a favor? Vale, unanimidad, muchísimas gracias. Esperemos que sí que lo podamos pedir. Vale, hemos terminado los puntos del orden del día del plenario y ahora pasamos a ruegos y preguntas de los concejales. Señor Andrés. Sí, yo tengo una pregunta, dos preguntas para el señor Felipe García. En primer lloc, ¿en quina situació està la piscina coberta? Ja s'ha pres cartes en el assunt sobre la situació d'abandono que tenia, lo que varem manifestar, bueno, lo que venim manifestant ja de molt de temps. I lo siguiente, en quina situació està el antic PCR, el PCV, el pla de camins i vials, el pla de camins rurals, en quina situació estem, quant anem a rebre les ajudes, si se van a destinar íntegrament, com vostè va adquirir el compromís en el Consell Agrari, per a camins rurals. Y eso. Sí, señor regidor. Gracias, señor alcalde. La piscina, pues lo que te he comentado, las medidas que les mesures que s'havien acordat l'altre dia, pues sí, estan solucionant-se, s'està canviant les màquines de dalt i bueno, s'estan ja treballant en el tema. I lo que és la de les subvencions. Sí, de tot. I el que és les subvencions, pues, sí, jo crec que no estarà d'anar molt en tindre en que es comencen a asfaltar. Sí, ¿vale? Hoy nos han enviado un mensaje. ¿Va usted a comentar eso, señor concejal? Sí, ¿no? Que tenemos que subsanar algún tipo de... Sí. Sí, bueno, normalmente lo que son los estamentos supramunicipales siempre tienen cosas que subsanar y hoy mismo, sin ir más lejos, nos han pedido una serie de modificaciones, pero nada más se subsanen, pues
no lo darán, es cuestión de tiempo. Señor Fuster, señor Navarro. ¿Sí? Gracias, señor alcalde. Yo volví a preguntar una pregunta. Vista que en la enquesta popular se tornará a la càrrega en el tema de la pregunta del tir y arrossegament, ¿vale? Estic a favor, estic en contra. La meva pregunta a l'alcaldia és el següent. Què se va fer en el resultat d'esta enquesta? Si va seguir-se igual com en el tema taurí? Què se va fer davant d'esta consulta? Si la gent està en contra, no se van a poder fer tirs i arrossegaments? Si la gent està a favor, sí? Més que res per saber-ho. Jo li vaig a parlar del grup socialista, que sóc l'alcalde, però també sóc del grup socialista, i el grup socialista té molt clar que quan se va fer el que és les consultes populars no són vinculants, d'acord? Però tant després cada un farà el que tinga que fer. Vinculant en un principi no és. Després, vostè m'està preguntant, doncs ja ho veurem, conforme queda el resultat. No el mateix quedar 49-50-51 que quedar 3-97. M'entén el que vull dir-li? I això és el que jo li puc contestar jo com a portaveu, en aquest cas, és el meu company, però agarra jo la paraula del grup socialista. Vamos, que no vol xupar-se. No, és que quan veig els resultats, senyor Simeón, vostè entenga, vostè m'ha dit, jo el que li dic és que no és vinculant, no és vinculant perquè està parit per a no ser vinculant ningú punt que es duga a... És així o no, senyor regidor? Efectivament, jurídicament sempre s'ha articulat la cosa que jurídicament no és vinculant. Una altra cosa és la vinculació política que cada grup polític assumisca de resultats. Alguna pregunta més? Senyor Navarro, ja han fet les consultes. Estem d'enhorabona, sí que podrem fer el polígono. El que diu el decret és que és si se demana per al mateix polígono industrial de l'any passat. És a dir, l'any passat fèrem el polígono de l'Alteró, i farem el polígono de la Liaga, i si vostè demana per al mateix polígono, no li donaran. És el que s'ha interpretat. Pots demanar per a altre polígono. Què és el que han fet ara? Demanar per a dos polígonos més. Gent del públic té alguna cosa que dir? Sí? Vale. Fantasmales e incluso difíciles de explicar, como la tarifa.
Vale. Jo sé, Vicent, t'he pogut tutejar? T'agrairia aquest matí la reunió que ha tingut tu i jo d'una hora m'ha pres compte tot això. Igual t'haver pogut contestar. Ja. T'haver agradat que per lo menos m'haver donat per lo menos el paperet i sé que t'han fet. Respecte al vàter, les dutxes, l'extintor, l'ascensor i el jacuzzi, dir-te que tot això ho revisarem al respecte. El jacuzzi ja t'he de dir que està estropeat, però és un problema del got de la piscina. Ens han dit que fins a agost no es pot reparar perquè n'hi hauria que tancar la piscina. Entonces, el que sí que demana és un poquet de calma i que per això hem ficat ara el tablao que vostè diu flamenco, que és més que res perquè la gent no pugui entrar o perquè no s'entropesse i caiga. Respecte al tema de la piscina, mire, jo no vaig a defensar el contratista de la piscina, no? Perquè no és la meva faena ni el meu estil, però sí que li vaig a dir una cosa. No serà molt rentable aquesta piscina quan aquesta piscina només que va presentar una empresa l'últim dia i en l'últim minut. Això vol dir que poden cobrar el que vulguin? No, no vol dir això, té vostè tota la raó. Per tant, revisarem el que són les quotes i li pegarem una mirada, és el que li dic. Però no s'estan nugant els gossos en llonganisses, senyor Vicent. I aquesta empresa respecte a la que ho feia antes està fent-ho prou bé, no tenim moltes queixes i la veritat és que se pot millorar molt, té vostè tota la raó. Seguir deficitària la piscina? Totalment raó, d'acord? Si vol fem un referèndum i diguem si la tanquem o l'obrim. Això és un debat que tindrien, senyor Vicent, això és un debat que tindrien que tindre i és un debat que igual poden tindre. Sí, el pròxim debat de pressupostos, si tenen que eixir ordenances o tenen que eixir el que siguin, ho debatirem, els preus i el que vostè vulgui, però no crec que sigui un debat ara per a tindre. Vostè la queixa que té és una queixa de preus, que està dient que tota l'oferta que n'hi ha és prou cara respecte a tres piscines, correcte? I el que està dient és que hi ha una sèrie de serveis que es poden millorar. Jo li prenc nota i ho mirarem. Sí? Sí, és que al comentar que els preus els ha aprovat el plenari no ha aprovat els preus. Tu ho has votat? Està en el pliego, senyor Navarro. Claro, por eso, pero es que ese pliego no ha pasado por el plenari. Bueno. No, ese pliego no ha pasado por el plenari. El pleno no ha aprobado los precios de la piscina cubierta. ¿Alguna intervención más del público? ¿No? Pues muy buena noche a todos.